Soc en Miquel Nadal Borràs, advocat del Col·legi de Barcelona, i tindria dos preguntes. Una, la primera, és de contestació ràpida, que és si Madrid pensa, o algun grup polític pensa, interposar algun recurs d'inconstitucionalitat contra la llei o contra algun article. Veig que hi ha moviment Barcelona-Madrid i, per tant, que hi ha una fluïdesa, no?, de contactes, i si sabeu si s'interposarà aquest recurs o no, o si ja existeix, no tinc ni idea, perquè la primera llei, que recordar, la del 2010, es va interposar recurs de constitucionalitat i es va suspendre el codi. El consum està tot en vigor el 2010. Val. Es va suspendre el decret llei que deia el director de la pobresa energètica, però hi ha interposat recurs de constitucionalitat el 2010 només pel tema del català. Val. No pel tot aquest altre tema, no. Val. I no està suspès, estem pendents de sentència, però no està suspès. Val. El que fa referència en la modificació aprovada ara al desembre, que està en vigor, sí que s'han obert, doncs, la bilateral Generalitat-Estat per discutir alguns punts a on, doncs, hi ha diferències, i per tant sempre hi pot haver-hi, doncs, l'espasa de Damocles de que hi hagués també un recurs d'inconstitucionalitat, però de moment no. Acaba, el termini acaba al setembre, perquè es presenten recurs, i ja ens hem reunit i han dit que presentaran una proposta, però de moment no ho han suspès, bona senyal. Home, són temes, última modificació, com hem dit, hipotecaris, execucions hipotecaris i pobresa energètica, que avui en dia no és tan jurídic com polític. No sé si és molt popular suspendre això ara. Clar. O seria molt popular, i vistos els resultats de diumenge, sembla que encara menys. O sigui que no sé què farà l'Estat. Sí, volia dir que sí que hi ha fluïdesa amb l'Estat, amb el Ministeri, perquè justament els ministeris que volen impugnar aquesta modificació del Codi són Justícia, Indústria i Energia, i quin és l'altre? Tenim tres. I en cap cas és Consum. O sigui, Consum no. O sigui, nosaltres anem a les reunions del Ministeri de Consum, de Sanitat i Consum, no? I en aquest cas hi ha molt bona relació, vull dir, no tenim problema. I el Ministeri de Hisenda, sí. Presenteu interessos diferents, segurament. Sí, la segona pregunta ja seria més de caire normatiu, és la relativa de l'article 333.7, em refereixo a la possibilitat de la indemnització per danys i perjudicis que es faci, doncs, amb una resolució sancionadora que s'imposi en el seu cas, no? Quin criteri seguiu, s'imposa, i si s'imposa, com es valora la quantificació? Si no s'imposa, es deixa la via lliure al consumidor perquè vagi als tribunals amb un procediment declaratiu, o en aquest cas és l'administració? Bueno, això és un tema antic, que ja totes les lleis de consum tradicionals deia que es podia imposar al sancionador la quantitat percebuda indegudament, que era la superior a la pressupostada, la comunicada, la informada, l'autoritzada, etc. Sempre havia sigut. Això es va ampliar una mica amb la llei de mesures, l'any 2006, curiosament perquè el diputat el Labordeta, si el reconeixeu, que era molt guerrero, va presentar una esmena i, agafant l'article 130.2, si no recordo malament, de la llei de procediment administratiu, que diu que l'administració pot imposar l'obligació de restituir els danys i perjudicis causats. I això ho va aplicar als consumidors, i això es va imposar, surt, està en el text refós, i també el Codi de Consum. Ho hem fet, alguna vegada ho hem fet. Què passa? Que el problema que això no està, la llei d'enjudiciament civil no és un document executiu, una resolució sancionadora, no? Com és un laude arbitral, per exemple, no? Llavors, mentre no modifiquem la llei d'enjudiciament civil, jo l'únic que em puc dir és que quan, si no ho compleix voluntàriament, l'única mesura que té l'administració per fer-ho complir és la multa coercitiva, que és una altra mesura que no beneficia el consumidor, és una mesura que els diners els ingressa a l'administració, però és coercitiva, ja ho diu el nom, no? I si no, doncs obrir-li la via judicial oportuna, que entenc jo no sóc expert en dret civil, però seria la declarativa, m'imagino, i podria portar com a prova la resolució sancionadora, i no sé si el jutge faria molt de cas o no, però bueno, en principi ja tens alguna cosa, no? No és anar amb les mans buides. Moltes gràcies. M'ha semblat que també, això mateix, aquí a la meva esquerra ara, cap al final, aquesta senyora. Hola, gràcies. Mira, el meu nom és Ira. La pregunta és, si tu ets de l'Oficina Catalana de Consum,
i esteu dient, o estem dient i estem reclamant telèfons gratuïts per reclamar totes les companyies, jo crec que no consta a l'Oficina Catalana de Consum, perquè és bastant difícil en trobar un telèfon gratuït, no ho dic per mi, ho dic per gent gran que a la que he ajudat, i jo no he trobat cap telèfon gratuït perquè l'Oficina Catalana de Consum els hi fes cap informació. Existeix? Bé, dintre de tots els organismes de la Generalitat, telèfons gratuïts no hi són. Doncs, el 012 ni el 061. El que passa és el següent, que precisament pensem que o sigui, el servei que presta l'administració en aquest cas és un servei de atenció, és un servei d'assessorament, és un servei de recolzament, és un servei d'acompanyament a les persones que tenen un problema. Per tant, també és un servei que lògicament no el paga només la persona que té el problema, sinó que el paguem entre tots en general. El tema que es fa en les companyies de serveis bàsics i de tracte continuat és precisament perquè en allà el comportament de la companyia, que no és el comportament de l'administració en aquest cas, el comportament de la companyia doncs fa que aquella persona es trobi amb un problema, amb una situació doncs que li ha alterat la seva relació. Aleshores, no és lògic que quan es dirigeixi a aquesta companyia, a més, hagi de pagar la trucada. Són dos aspectes diferents i pot haver la interpretació que hi hagi, però pensem que l'administració és d'interès i de defensa dels interessos de tots els consumidors i entre tots, doncs, lògicament, tots els impositors cobrim els gastos. És un tema completament diferent, almenys des del punt de vista doncs, Bueno, jo li dic que des del punt de vista real. El punt de vista real és que és altament costós aquest servei i que la gent que més l'utilitza, i li dic perquè jo ajudo a gent gran fora de la meva feina, són els que precisament necessiten més el servei i no disposen en general de grans quantitats, són gent amb serios problemes i són gent gran i no saben una altra manera, perquè la gent més jove podem utilitzar internet i informar-nos per milers de llocs i aquesta gent no, i estan molt limitats. Ho dic perquè l'administració ho tingui en compte, perquè hi ha molta gent que no pot accedir a aquest servei precisament per una qüestió econòmica, i són els que el necessiten. La majoria de la gent dels que estem aquí podem passar sense aquest servei, perquè tenim d'altres maneres de moure'ns i d'informar-nos, però la gent gran ho té malament i no saben cap a on adreçar-se. Sí, ara també tenim dues paraules allà a la meva esquerra al final. Jo fes. Bueno, soy María José Núñez, fiscal de Barcelona, de Civil, y quería hacer una pregunta. ¿La Agencia Catalana de Consum se ha planteado hacer algún tipo de mediación con el consumidor con respecto al margen de lo que se está haciendo, que es bueno, en el ámbito civil, en la vía judicial, tanto en civil como en familia? Se está incentivando que se llegue a una mediación para evitar que la gente llegue al juicio. Entonces, en materia de consumo, a Fiscalía nos llega mucha gente preguntando qué es lo que han de hacer con servicios de telefonía, con temas normales de consumo. Y claro, el tema está en que no se puede enviar a la gente tampoco a una asociación porque la acción de cesación es de determinada entidad que es demasiado grande para la pretensión que tiene esta persona. Entonces, yo lo que pienso o lo que les pregunto es si se va a crear algún tipo o existe ya algún tipo de mediación o algún gabinete donde la gente se pueda acudir antes de acudir a la vía judicial. En el tema que fa referència precisament a tot el tema hipotecari, sí, ja recull la llei doncs de que abans de qualsevol llançament o notarial, doncs primer s'ha de fer una mediació obligatòria. Aquesta mediació, l'Agència Catalana de Consum ja ha signat un conveni amb Ofideute
i Ofideute fa d'una forma gratuïta aquesta mediació. També doncs, ja hi ha acords dels protocols que han de seguir les entitats financeres per informar en les persones doncs, que es troben amb un problema d'impagament de el que han de fer. I per l'altre cantó també estem en contacte doncs, amb el deganat dels jutges de Barcelona per hi hagi també una doncs, diguem-ne, relació i acceptació i coherència amb les actuacions judicials. Per tots els altres temes, bé, tots els altres temes, en aquests moments hi ha també en el decret de mediació ja diu doncs, que tots aquells organismes públics i també associacions de consumidors o col·legis professionals podran doncs, ser acreditats per l'Agència Catalana de Consum per fer mediacions. I aquest és un tema que s'està desenvolupant en aquests moments i que, per tant, ampliarem el tema de la mediació. Sí, bueno, sí, explico una mica el tema. Els serveis aquests de mediació ja fa anys que es fan, sempre s'han fet. Ja el recordàvem, veig que havia sigut secretari general de Consum. Es van crear la meva època. I se'n recorda que existien ja aquests mecanismes i continuen existint. El que s'ha de dir al consumidor, i ho dic perquè ha fet esplatis que ha de dir consumidor, el consumidor l'ha de dir que vagi el servei públic de consum més proper al seu domicili. I la Generalitat garanteix que com a mínim hi ha un servei públic de consum a cada comarca, com a mínim. És a dir, evidentment, les comarques com el Barcelonès o com el Baix Llobregat, que tenen municipis grans, tots els ajuntaments tenen serveis públics de consum. I ha d'anar al del seu municipi, al del seu domicili. I en el cas de comarques petites, a la comarca, al Consell Comarcal, hi ha servei públic de consum. I si no existís, podria anar a l'Agència Catalana del Consum. Ara bé, que sempre primer s'ha de dirigir l'empresa. Primer s'ha de dirigir l'empresa, ha de fer la reclamació i l'empresa pot contestar o no. Si no contesta en el termini d'un mes o bé la contesta no és satisfactòria, que vagi al servei públic de consum al seu municipi. I allà té uns mecanismes que és, primer, la mediació. La mediació és un mecanisme que no és com el jutge, és un mecanisme voluntari que les parts apropen posicions. I si no, té l'arbitratge de consum, que l'arbitratge sí que totes aquestes empreses de telecomunicacions estan pràcticament totes adherides a l'arbitratge i allà sí que hi ha un laude i s'ha de complir. Vull dir, jo, efectes pràctics, jo crec que és això, la cosa està bastant clara, no? No sé. Sí, i el que és molt important, i perquè a més el decret doncs, de mediació ho deixa ben clar, de que abans d'iniciar qualsevol mediació no es podrà admetre pels organismes de consum si abans no s'ha fet la reclamació a la companyia. Pensem, com deia molt bé, de que tant la mediació com l'arbitratge és voluntari, per tant no es pot obligar a que s'accepti o s'accepti, però això no vol dir que no es faci i es tramiti doncs, a qualsevol organisme de consum. Entenia també en aquella mateixa part una altra petició de paraula. Bona tarda, Xavier Fornesa, advocat. En primer lloc, felicitació per l'organització i el contingut de les conferències dels ponents i per l'organització de l'acte. Dues preguntes, una de caire més general i l'altra més particular. La de caire general és perquè entenc que el Codi de Consum està pensat i pràcticament és d'aplicació exclusiva quan el predisponent és l'únic que actua com a empresari. I l'altre és un consumidor, sigui una persona física o jurídica, però és un consumidor. Ara bé, cada dia, sobretot amb aquests contractes electrònics, etc., i de subministraments, aquesta diferència comença a ser molt difícil, perquè un autònom, al final, està en el tracte, és un tracte mercantil, però bueno, serà mercantil, però ell s'adhereix a un contracte en el que no li deixen escollir cap opció. Amb la qual la pregunta concreta és, s'han trobat en reclamacions, ja tenen reclamacions plantejades per quan el consumidor ha fet aquest contracte com a resultat d'un tràfic mercantil, no només com a consumidor pur particular?
Estic pensant en contractació de línies de dades especials, etcètera, etcètera, no? Però sempre amb l'adhesió i sense que sigui un contracte on hagi pogut intervenir d'una manera concreta. I el comentari, la pregunta particular és perquè a mi per almenys m'interessa molt un comentari que ha fet el senyor Bernat dels contractes de manteniment dels ascensors, i és un cas particular que tinc, i que diu que, bueno, que abans es feia per 10 anys, hi havia una clàusula penal que obligava i que això ja no és així, bueno, però de 3 anys, tots els que tinc de les comunitats, sí que hi ha una clàusula penal de que com es rescindeixi abans de 3 anys hi ha que pagar la totalitat. Llavors no sé si és que ha canviat i m'he perdut alguna cosa, i els que el codi de consum això tampoc ho permet. La primera pregunta. El tema, doncs, d'autònoms fins doncs, a l'1 d'abril hi havia, si hi havia reclamacions de contractes amb companyies, doncs, de telefonia o d'electricitat o fins i tot l'agència, ens viem, doncs, no podíem actuar perquè era entre empreses. A partir de l'1 d'abril, en tot el que són serveis bàsics, doncs autònoms i les microempreses, doncs, poden gaudir d'aquesta protecció. De qualsevol reclamació serà feta seguint el procediment, primer a la companyia i, si no, després a través de qualsevol organisme de consum que pugui doncs, tramitar aquesta reclamació. Si n'hi ha o no n'hi ha en aquests moments, encara no ho puc dir, perquè això va entrar en vigor a l'1 d'abril. Si hi ha reclamacions, primer les han de fer l'empresa, per tant, en aquests moments encara no tinc dades de si han arribat. Però es va considerar, i per això, de que un autònom que pot tenir, doncs, un problema amb una entitat financera o amb una companyia de telefonia, no té cap altra via si no és a través, doncs, dels organismes de consum, d'actuar a una de dues, o el cost que això li pot representar per una cosa petita, anar amb un bufet que li porti el tema judicialment, o si no, empassar-s'ho i dir sí senyor. Per tant, per això he de creure que estaven completament a precari davant de les companyies dominants en el mercat, prepotents, davant d'aquestes problemàtiques. I per això, a partir d'ara, hem de veure com va el tema evolucionant. Esperem, doncs, que puguem fer-hi i ajudar a solucionar aquests problemes. Bueno, només concreta que els serveis bàsics, o sigui, serien consumidors, són serveis financers i d'assegurances, serveis relacionats amb la sanitat, serveis de la salut, serveis de comunicacions electròniques, serveis bàsics i serveis de subministrament d'aigua, gas i electricitat. I bàsicament, quasi totes les consultes, jo porto un tema a les consultes jurídiques, quasi sempre són electricitat i telecomunicacions. Les petites empreses sempre tenen problemes amb el subministrament d'electricitat, factures i telecomunicacions. I pel que fa als contractes de manteniment d'ascensors, hi ha bastanta jurisprudència, en el tema n'hi ha bastanta i molta. Hi ha alguna contradictòria. Nosaltres apliquem, sobretot amb els dies de previs, si han de ser 90 dies, poden de ser 90 dies o han de ser 3 mesos o ha de ser menor, depèn de la durada del contracte, però també depèn de la durada del contracte, la clàusula penal la podràs aplicar o no, i en funció del temps que hagi passat del contracte. O sigui, no hi ha una línia, una cosa objectiva, no? Un element objectiu, sinó que s'hauria de mirar cada contracte i quines condicions, no? Que si el contracte és de durada molt curta, un contracte de les durades de les assegurances, per exemple, els cotxes, un any, i d'un any, si et dones de baixa de l'assegurança, perds el que te falta per pagar, no? Llevat que ara t'ho mantenen si tens un altre cotxe a la mateixa companyia. Però clar, un any s'accepta, no? Ara, 3 anys hauríem de mirar-ho. Evidentment, 5 o 10 anys no. Els contractes, això no. Un momentet. La última jurisprudencia que yo he ido mirando,
los tres años en contratos de ascensores la está admitiendo como no abusiva. Es el tiempo máximo que admite como no abusivo. La penalización, no, o sea, una cosa es la duración del contrato, ya te digo, tres años seguro que no, pero otra cosa es la penalización si te das de baja antes, el primer año o... Eso ya hay que modularlo según la... Es lo que, sí, eso sí. ¿Alguna otra intervención más? Perdón, ¿puedo hacer una pregunta? Y tal que sí, la darrera, Freya. El tema de las hipotecas, de la mediación previa a ir a juicio, ¿está funcionando o va a funcionar? ¿Sabéis algo? Yo no he visto nada de esto todavía. O sea, están presentando demandas igual sin mediación. Sí, se presentan sin haber iniciado la mediación. Se van a encontrar las entidades financieras de que en el juzgado no le van... Esto ya está funcionando. Nosotros tuvimos una reunión con todas las entidades financieras, bueno, todas no, las más importantes, pero estaban todas las que podéis tener en la cabeza seguramente, y ellos estaban súper convencidos de que tenían que intentar la mediación. La mediación no, es un proceso voluntario, no es una cosa, no les obligamos a llegar a un acuerdo, porque ya entonces ya no sería una mediación. Pero si una de las dos partes no quiere sentarse en la mesa, pues no fructifica, se intenta y luego ya se presenta la demanda administrativa, judicial, notarial, lo que sea. Pero sí que son conscientes de que tienen que hacerlo, ¿eh? Y tienen demandas paradas, no sé, hay una entidad que me dijo que tenía 800 demandas paralizadas y que iban a un ritmo de... cada 200 al mes, 200 al mes. O sea, aquí hay representantes de Ofideuta, o sea, todas estas mediciones hipotecarias antes de la ejecución pasan, no pasan por... Es un organismo de la Generalitat, pero no está en el Departamento de Consumo, sino está en el Departamento de Vivienda, de Habitatge, y son los que llevan a cabo. Yo creo que aquí hay un representante que nos puede decir que supongo que sí, que hay demanda de este tipo de mediaciones, ¿no?, en la práctica. Sí, pues ¿quieres comentar algo? Consumo y Habitatge acordó con las entidades financieras más significativas un texto que tienen que presentar con anterioridad al burofax de comunicación y de procedimiento de ejecución hipotecaria, combinando a todos los deudores a solicitar, porque ha de ser el consumidor y no la empresa quien combine a este inicio de mediación. Somos conscientes de que estos burofax ya se han lanzado porque los consumidores están viniendo aquí, con lo cual al menos el inicio de la mediación será efectivo. Comunicando... Exacto, le debe comunicar el cambio normativo, un consumidor no lo conoce. Entonces le tiene que de comunicar la existencia de esta posibilidad como paso previo a iniciar el procedimiento de ejecución hipotecaria. Y lo que aparentemente se está acordando es que ningún, y esto cada juzgado será diferente, ningún juzgado admitirá a trámite un procedimiento de ejecución hipotecario sin tener conocimiento de que este trámite se ha cumplido. Tot el protocol a seguir està passat a tot l'estament judicial, o sigui que ho tenen a través del deganat, ho tenen tots els jutges. Ara sí que seria... Aleshores, si em permeteu, sí que això no s'acabaria mai, perquè... Una pregunta, vinga, no vindrà d'aquí. Perdó, és un moment només, no sé si ho heu dit i se m'ha anat a mi del cap. Des de quan i quina llei estableix o decret que s'ha de fer primer la mediació abans de l'execució? No ho sé. Des de l'1 d'abril. La modificació del Codi de Consum. Des de l'1 d'abril. Sí, sí, la modificació que ens ha aprovat doncs la llei 20/2014 que modifica la 22/2010. Gràcies, perdoneu. Molt bé.
hem d'acabar, això no acabaria mai perquè va haver estar... Jo m'he quedat amb un comentari que ara no vull obrir un altre debat, que era un sentiment d'una certa decepció i al mateix temps un sentiment d'esperança. Com tots sabeu, jo he tingut tota la meva vida les responsabilitats públiques, per tant no sé, ha d'entendre el meu comentari com cap crítica a l'Agència Catalana del Consum i encara menys als seus representants, però ni sento un cert fracàs institucional quan malgrat tantes coses continuen fent. Per tant, significa que no han estat capaços de crear, malgrat tot, malgrat aquests avenços que tu dius que són reals, no han aconseguit que de veritat se deixin. I d'altra banda, aquests passos que són coherents i aquestes crítiques públiques i els efectes que tenen a l'hora de votar comportar una esperança. Per tant, des d'aquesta esperança jo us dono les gràcies novament a tots aquells que heu vingut i que heu participat. Gràcies molt especials a l'Alfons Conesa i a Joaquim Bernat, gràcies a Montse i a Núria, i us arribaran les nostres comunicacions de futures edicions d'Espais d'Actualitat i nosaltres estarem molt contents, molt satisfets, molt honrats si torneu a repetir. Fins la propera, gràcies.